És molt bonic veure aquesta sala tan plena de gent per escoltar aquesta conversa entre aquests dos escriptors que parlaran de la biografia de la ciutat. Em sembla una conversa molt interessant entre dues persones que es coneixen a més molt bé, i el primer que faré serà presentar-los. A la meva dreta tenim Edward Rutherford, de fet és el seu nom de ploma. Ell és una persona molt coneguda, de fet és, podríem dir, l'inventor d'aquest gènere de la biografia de la ciutat, que és un gènere que a partir del moment que va escriure i publicar la seva primera novel·la va tenir un gran èxit. Ell va estudiar història i literatura a Cambridge i després va tenir una beca per anar a estudiar a la Stanford Business School a Califòrnia. És una persona que s'ha dedicat a diverses feines professionals, entre les quals la d'editor, i tot i que va viure una temporada al començament a Amèrica, va ser en el moment de tornar a Salisbury quan va escriure i publicar la seva primera novel·la, una novel·la que es titula Sarum i que és la novel·la d'Anglaterra. Aquesta novel·la és interessant perquè, de fet, està construïda sobre la base de la història local i d'aquesta base i, sobretot, de l'èxit que va tenir aquesta novel·la, va escriure diferents novel·les més sempre amb la ciutat com a punt de referència. Unes ciutats que gairebé sempre, jo diria que sempre, tenen alguna cosa a veure amb la seva biografia i que, per tant, hi ha un component també autobiogràfic. No són ciutats que ell no conegui, sinó que són ciutats que ell ha viscut. La segona ciutat, per tant, és una ciutat o Rússia, i la novel·la es titula Ruska, és la novel·la de Rússia. Aquesta novel·la va sortir publicada l'any 1991 i al cap de 6 anys, el 97, va ser una novel·la titulada London, la que va aparèixer. Després, al voltant d'aquesta novel·la, per primera vegada no és una ciutat, sinó que és un territori forestal, el que esdevé el pretext, aquest lloc, per fer-li la biografia. I aquesta novel·la, que es titula El bosc, és de l'any 2000. I després passa a viure a Dublín, una ciutat que segurament ha estimat molt perquè li dedica dues novel·les, la primera de les quals titulada Els prínceps d'Irlanda, la saga de Dublín, que va sortir el 2004, i després una segona part que es titula Els rebels d'Irlanda, igualment la saga de Dublín de l'any 2006. I continuem. Per motius personals també viu i coneix molt bé Nova York, i Nova York és una altra de les novel·les a les quals dedica la biografia i apareix aquesta novel·la l'any 2009. I finalment, París. París, tant a París com a Rússia, ell hi té alguna relació personal i per tant són ciutats que també coneix personalment. I París és una novel·la del 2012. En aquests moments està treballant en una altra novel·la que potser ens explicarà quina és. Edward Rutherford ha estat moltes vegades a Barcelona. De fet, va ser convidat per Enric Calpena quan Enric Calpena era el director
ara fa un any que no ho ets, em sembla. Sí, uns mesos, sí. Més o menys, d'un gran festival. A mi també em fa molta il·lusió que l'Enric sigui aquí pel fet que durant molt de temps ha portat el Festival de Novel·la Històrica de Barcelona. Per tant, es coneixen molt bé i tots nosaltres coneixem molt bé l'Enric Calpena. L'Enric aquí era saludat per molta gent a la qual segurament no havia vist mai, però com que l'hem tingut a casa tantes vegades, doncs és com si fos un parent nostre. L'Enric és periodista i ara m'explicava fa un moment que la seva formació és una formació múltiple. De fet, ell va començar estudiant i acabant la llicenciatura de Dret. Aquesta llicenciatura la va combinar amb una llicenciatura de periodisme i, a més, va començar història. Per tant, és una persona que, de fet, es dedica el periodisme amb una base molt sòlida i a més amb una intenció molt clara des del punt de vista de l'intent, la voluntat de divulgació històrica. En aquests moments és el director d'un programa a Catalunya Ràdio que es titula En Guàrdia i en fi, és un programa que justament funciona des d'aquesta perspectiva que deia de divulgació de la història. L'Enric també ha publicat novel·les, n'ha escrit dues, n'ha publicat dues, no sé si ara n'està escrivint alguna altra, sí, també ens ho dirà. I les seves primeres novel·les, la seva primera novel·la va sortir el 2014, es titula Memòria de sang, és una novel·la històrica, és una novel·la que està situada Barcelona, de fet, comença a Reus, continua a Barcelona, amb un personatge que les circumstàncies de la vida i sobretot la història en majúscules el porta cap a Tetuán, cap al Marroc, participa a la guerra de Benrás i col·labora, entre cometes, o té una certa relació amb el famós General Prim. Per tant, aquesta és la seva primera novel·la. La segona novel·la és, seguint el tema d'aquesta sessió, la biografia de Barcelona. Barcelona, una biografia, que és una novel·la publicada el 2015. Què tenen en comú aquests dos personatges? A mi em fa molta il·lusió doncs, de veure aquí unes novel·les que tenen un reflex en aquest gènere, que és el gènere de la biografia de la ciutat. Podem parlar de biografia de la ciutat com si parléssim d'un personatge? Aquesta pregunta és amb la que em sembla que podem començar aquesta conversa que han de tenir ells dos, que es coneixen molt bé. Eduard? I thought you were going to start. About 7,500 years ago, maybe a little more, a man who lived in a cave, and the cave is still a place you can visit in Cheddar, was killed. We don't quite know what happened, but he received a blow to the head. And then came DNA analysis, and they discovered that three people in the village descended from this man. So that what I thought when I started Serum was a novelist's device to have people living in the same landscape and the same families down, you know, 30, 40 generations or whatever it may be, was in fact much closer to history than I myself realized. And people are always asking me in interviews, do we all derive from the past, or do we make ourselves new with each generation? And of course the answer is, I think, exactly like anything else in nature. Yes, we mutate, we have experiences, we learn, but we all of us grow out of the past. And I like to remind people that the past begins now. And so, do you derive from your parents? Yes. Did they derive from theirs? Yes.
and so forth. And so that a place can be really an evocation of what all of us are. But the place, the city, if you like, becomes like a mental construct, a building. It becomes like a person. Sometimes if I have a complex character, I try to imagine the character as a slightly eccentric building with its strange rooms and its, you know, peculiarities. A city has all these different facets. It may have a cathedral, like the city in which I was born. It may have an old town wall, like the city, and like the city where I was born. It may have cloisters. The earliest walks I can remember were in the cloisters of Salisbury Cathedral when I was 2 years old. Those cloisters had been walked in by people for 800 years. It has a river. The river, if you like, the river of life, the river that was also the highway, like the Thames in London, where all activity came from, where all movement was. So cities are emblematic of people, and they're a wonderfully resonant way of describing what each of us is down the generations, and that's basically what I do. Bé, primer de tot, agrair-vos ser aquí abans que res i agrair poder conversar amb vosaltres dos. El novel·lista és ell, diguem-ho clarament. Jo només sóc un aficionat i encara gràcies. Amb respecte a si les ciutats poden fer-se una biografia, a mi em sembla que realment les ciutats tenen una ànima i aquesta ànima, que de vegades és una qüestió purament subjectiva, com és lògic, és una ànima que pot ser reflectida. És evident que parlar d'una biografia d'una ciutat i no d'una història d'una ciutat t'està referint, en definitiva, a que una ciutat viu al llarg del temps d'una manera determinada i que els habitants que la componen al llarg de la seva història tenen alguns trets en comú i que els fa ser especials i particulars. Jo estic segur, estem a Girona. Girona és una ciutat, que us haig d'explicar, absolutament carregada de setges, que ha tingut la sort i la desgràcia al mateix temps de ser un lloc molt clau de pas entre una zona sud del país i una zona nord del país que encara que ara estigui escapçada. Però en tot cas ha sigut una zona clau i això ha determinat el caràcter dels gironins, inevitablement. Evidentment no de tots els gironins, perquè molts gironins de la llarga història d'aquesta ciutat, segur que el fet que sigui un lloc de pas els ha sigut absolutament igual a la seva vida. Però, en principi, el caràcter general de la ciutat s'ha estructurat sempre per tenir en compte això. I ha patit molt i ha gaudit molt per aquesta qüestió. Això passa a Girona, que ho coneixem, però és que passa a tot arreu. Les ciutats no neixen en un lloc, com deia l'Edward, un riu és un camí, sempre. I el fet que una ciutat tingui un riu, o tingui una muntanya, o estigui enmig d'un pàram, o estigui enmig d'un desert, determina molt el caràcter de la gent, allò que s'hi fa i allò que desitja. I per tant, es pot parlar d'una certa vida. I quan es parla de vida es pot parlar de biografia, més enllà d'una manera potser poètica, però molt més enllà d'una història certa. Jo hi crec, jo crec que tots més o menys hem pogut viatjar una mica la vida. I quan estàs a determinades ciutats tan turístiques com Venècia o com, en certa manera, Londres o com París o com tantes altres, sí que tens una sensació quan tornes i et pregunten què? No com és París, com són els parisins? No? I aquesta sensació, com són els venecians o com ho viuen la llau de turistes, aquest tipus de qüestions fa que realment te n'adonis que la manera de fer de cada lloc està molt determinada per les seves circumstàncies i que això fa que tingui una personalitat pròpia que em sembla que d'una manera o altra, d'una manera potser més lligada a la història convencional o més lligada a la ficció, es pot reflectir i mereix ser reflectida. Aquestes novel·les les podríem qualificar de novel·les històriques? Les de biografia, vols dir? Sí, sí, sí. És a dir, a més de biografia, perquè la història és absolutament important dintre d'aquestes novel·les.
Aleshores, què és el que... Jo abans he comentat que cadascuna d'aquestes ciutats que vostè ha triat com a base per a les seves biografies són ciutats viscudes. Per tant, que hi ha un element també d'autobiografia en aquestes ciutats. Però sobretot el que hi ha és història i sobretot el que hi ha és documentació. Hi ha, podríem qualificar-les, o sigui, aquesta etiqueta, que a mi no m'agraden les etiquetes, però cada vegada que veiem una ressenya, una crítica d'aquestes novel·les, apareix la idea de novel·la històrica. Són novel·les històriques? I think that something which was, which you just said about the conflicts that have taken place and the, those conflicts leaving a mark, I think that's very important. If you're trying to explain history, it's much easier to find a time of conflict where some change was taking place, or if you had, for instance, two different peoples meeting, because you get to illustrate the mindset of each person by their interaction. This after all, is drama. Let's take a specific example, and it's to do with memory also. Take the example of Paris. Mm-hmm. Now, for me, because I had family in Paris, French and actually English-French, who were involved with, for instance, the French resistance in World War II, I was able to draw on that family knowledge and what I'd heard from the people involved or their children to validate my characters. That is to say, I could have a plot that I knew was valid and that I could, up to a point, have emotions that I knew from talking to people were valid emotions. Now, if you think of Paris, Paris was marked by the German occupation in a big, big way. And there's a lot of propaganda here. De Gaulle practically reinvented what happened in the occupation, because the truth was that a lot of people in Paris did not join the resistance, they cooperated with the Germans. That memory, the unspoken memory, mm-hmm. the memory which the novelist leaves in the character's mind, but which people you talk to in Paris today may not wish to remember, that is part of their past. That is part of the history of Paris. And for me, the writer, that was, if not exactly autobiography, it was family. Mm-hmm. And when you're a novelist trying to build up the biography of a city in this way, the more that you can find at least family, relations, friends that you know, the more that you could find records, there are intimate records of the past. When I was writing London, for instance, the records of the trade guilds, you know, from the Middle Ages, were full of actual incidents, things that happened. One of the biggest scenes in London, when a little girl falls, you remember all medieval towns on rivers had these great big bridges with houses on the bridges. Mostly rich people lived there. And there was a famous instance of a little girl, the daughter of a rich merchant, falling into the river where she would have drowned. And the apprentice, you know, dives in after her, saves the girl, and needless to say, gets her to in marriage. And he goes on, and he becomes Lord Mayor of London, and his descendants become some of the greatest aristocrats in England from this humble apprentice. Well, that was a real story. It didn't happen to me personally, mm-hmm. but I could relate to it. Not that I've ever actually dived into a river for a woman yet. But that was a real story. And it says everything about the social structure of London in the Middle Ages, which was much more diverse, much more modern than we might suspect.
So that's, in that sense, yeah, I think that the cities, because of their records and because of their living memories, or things that people want to hide, give us enormous possibilities for explaining ourselves. Les novel·les històriques, clar, posar noms en un gènere sempre és una cosa molt complicada i, a més, pots caure molt fàcilment en errors. La definició de novel·la històrica, de fet, se li ha donat moltes voltes i s'han donat una sèrie de definicions, crec que poc satisfactòries. Per exemple, la novel·la històrica, s'ha dit, és aquella que parla de fets en què ja no queda ningú viu. A mi em sembla ridícul, perquè llegint un document molt sovint tinc la sensació de que estan vius aquells que m'ho expliquen i, per tant, tampoc no crec que vagi per aquí. En tot cas, tota novel·la, tot llibre que es basa en el passat és una construcció i una elaboració inevitablement ficcional d'allò que ha passat. George Orwell, a 1984, diu una cosa terrible, això és el gran germà que ho diu. Diu, qui controla el present, controla el passat. Qui controla el passat, controla el futur. Això té molta mala lluna, diguem-ho clarament, però té una gran part de veritat. Recordeu que George Orwell va veure el passat, va veure un moment molt clau del passat, entre molts altres, des del sostre del cinema Poliorama, del teatre Poliorama, perdoneu, a les Rambles de Barcelona, on vigilava la seu del PUM, que estava just al davant, i on, si mireu fotos de la Guerra Civil i veieu les Brigades Internacionals, mireu qualsevol foto i encara que no es distingueixin les cares, veureu que hi ha un tio molt alt, de 2 metres, tots són una alçada normal, el de 2 metres és George Orwell, sempre el trobareu així. Doncs bé, tornem-hi. En tot cas, el passat fa que quan vols construir qualsevol història basada en fets, i una novel·la històrica és això, s'ha de basar en fets reals, arriba un moment que no saps molt bé si estàs construint una història del tot ficcional o una història del tot real que simplement li dones un ànima particular. És una distinció molt subtil. Aquí potser estem mal acostumats a que la història la considerem, els llibres d'història, molt carregats de cites erudites, molt carregats de detalls historiogràfics d'altres historiadors que han esmentat coses diferents, però, per exemple, en la tradició anglosaxona hi ha molts llibres d'història on aquest tipus de plantejament sobre com s'ha de construir un relat fugen d'ell. I més aviat són llibres d'història en la qual les correlacions que descobreix l'historiador en el passat no tenen cap mena de mania d'expressar-les i que, per tant, construeixen un relat al voltant del passat que té poc a veure amb el llibre acadèmic que potser estem mal acostumats a llegir per aquí. Per tant, de vegades, a mi em passava, escrivint la biografia de Barcelona, la sensació de dir no sé molt bé si estic escrivint un llibre de divulgació històrica, si estic ficcionant el passat o si el que estic fent és un llibre rigorós que no hi poso cites, perquè eren les tres coses, o volia intentar que fossin les tres coses al mateix temps. Amb la tradició anglosaxona, aquesta mena de construcció del passat té uns límits molt menys nítids que no pas aquí, que tenim la mania de diversificar molt. Per tant, dir-li novel·la històrica és una manera d'expressar que és un desig de construir el passat i em sembla que en aquest sentit sí que ho fem. I want to pick up on one thing you mentioned, which was great, I thought. And that is how, you know, the present, we control the past. And one of the ways we do this most, which I come across again and again in my researches, you know, is we reinvent our ancestors. And lots of, you know, British noble families, you know, completely invented their first ancestors. And my favorite example, you were saying of things Anglo-Saxon, was the Saxon King Alfred of England, who converted to Christianity. And, you know, the Saxon kings always claimed that they were the direct descendants of the pagan god Woden. And
after he converted to Christianity, you would think he would have changed that claim. But no, he became a Christian and claimed that he was descended from Woden. Because... So great. Yes. És, per tant, el passat, la manera com construïm el passat i a través de la construcció de les ciutats, una qüestió molt, molt important. Vosaltres, quan us situeu davant d'aquestes ciutats i la construcció d'aquestes ciutats, teniu algun objectiu? És a dir, penseu que la manera de construir aquestes ciutats i, per tant, la lectura que en farà la gent pot obrir els ulls, per exemple, els mateixos habitants d'aquesta ciutat que en aquests moments, en el present, hi estan vivint, per exemple, París, la història de París, la biografia de París, com se l'aprenen els parisencs, o Barcelona, aquesta història, aquesta reconstrucció, com ha estat rebuda per les mateixes persones que hi viuen en aquests moments, perquè tots dos partiu de molt lluny i arribeu fins al present. Per tant, és una relació constant entre passat i present. Well, in my experience, it all depends on the city. When I wrote about New York, I had a very friendly reception, although I'd lived there. In fact, when I went on the road to promote my book on New York, I was very much afraid. And I said to my American publishers, how can I do these interviews because I have an English accent? and you know, they will say, well, what the hell do you know about it, anything? And my American publisher said, you don't understand. If you have an English accent, they will believe you. On the other hand, I have yet, the Russians have now published all my books except Ruska. Wow. And am I not surprised? And the French will never publish Paris. And I met my old editor in Australia, my old French editor, and I said, you're not going to publish my book on Paris, are you? And she said, of course not. And I said, I know why, but just tell me. And she said, well, you're not French. And anyone who knows the French will know that's exactly how they think. It's xenophobic. So how are our biographies received? I have to say, I think it depends by whom. And sometimes it's nice just, I guess, for people to discover things about their own place they live, which they may not have known. You know, it's like, isn't it, living in a city with several fine museums. You only go to the museums when you're taking tourists around, because when you live somewhere, you never bother to go. And so, you know, we have a certain debt of gratitude, I think, to be paid to us by the unwilling cities, members of the inhabitants of the cities about which we write. La recepció de les històries d'un lloc per part de la gent del lloc explica molt més del lloc que no pas del llibre. El cas que explicava de Nova York o de París és molt evident. En el cas de Barcelona, el gran llibre d'història de Barcelona que havia tingut més ressò, com a mínim fins ara, era el llibre de l'any 88 del Robert Hughes, un excel·lent autor, sobretot d'història de l'art australià, que va viure uns anys a Barcelona i que havia fet un llibre d'història de la ciutat que havia tingut una gran venda aquí i també en molts altres llocs fora de Catalunya. Però el llibre de Hughes, per exemple, donava una visió de la ciutat, de Barcelona i de Catalunya en general, que trencava amb uns tòpics aliens. Però, en canvi, llegit des d'aquí, era una sensació una mica estranya. Hughes, perquè ens en fem a la idea, Hughes va ser un home que va viure als
finals dels anys 70, es va relacionar amb un grup de gent que molts de vosaltres us sonaran, gent, diguéssim, d'una certa capacitat econòmica, més o menys d'esquerres, que vivia amb torres d'alt nivell fora de Barcelona, i que, per tant, la visió que dona d'aquella Catalunya és una visió que des d'aquí, ara, el 2017, dius, ah, clar, és que era amic d'aquests, ja ho entenc, no?, que ho vegi així. Però des de fora això no dona pas la sensació, vull dir que és simplement una visió d'un món diferent. Després d'aquest, s'han fet altres històries de Barcelona, però l'historiador Jaume Sobrequés, d'arrels gironines, va escriure un llibre i dirigir també un llibre que va escriure més de 12.000 pàgines sobre la història de Barcelona. Clar, 12.000 pàgines, una sèrie de llibres que són 12.000 pàgines sobre la història de Barcelona, va ser un llibre que ha tingut una recepció. Aquí les biblioteques, òbviament, es tenen aquest tipus de llibres, però ningú se l'emporta a casa 12.000 pàgines per llegir. No? Per tant, era un terreny verge, encara que hagués sigut ja, òbviament, explotat abans. Quan ha aparegut el meu llibre, he tingut la sort de que no hi havia realment un llibre assequible per llegir sobre la història de Barcelona que no estigués una mica passadet o tingués una visió, diguéssim, que ara xoca o que fos excessiu. Per tant, jo no em puc pas queixar, he tingut molta sort, la gent li agrada, la gent ho comenta, com sempre hi ha de tot, hi ha gent que troba que falten elements. Jo he escrit un llibre de 800 pàgines sobre la història de Barcelona. Comparades amb les 12.000, m'he quedat molt curt, diguéssim, m'he deixat moltes coses per explicar. Però en definitiva, penso que els barcelonins i els catalans en general, que l'han llegit i me l'han comentat, jo he tingut la sort que no m'han fet cap comentari extemporani o que no els hi agradés. No? Suposo que també és una qüestió, també ens explica a nosaltres, el llibre de Hughes va ser molt ben rebut perquè en l'any 88 el fet de que algú de fora ens mirés era una sensació molt positiva. Amb la situació político-social actual, aquesta mirada feta per un català és millor rebuda que no pas hagués sigut rebut, això és una aposta que no ho sé si seria certa, l'any 88. O sigui, l'any 88 un llibre escrit per un historiador d'aquí sobre una història d'aquí hagués quedat doncs, tapadet. En canvi, ara un llibre escrit aquí per algú d'aquí doncs, ens interessa mirar-nos nosaltres mateixos perquè els llibres no neixen del no-res i estem en una situació política i social determinada que fa que la recepció per part d'un autor català sigui més positiva respecte a la història que no en altres moments, penso. En el cas de Sàrum, que és la primera novel·la, quin va ser el motiu pel qual va decidir de construir, de fer aquesta arquitectura de la ciutat? Hi va haver algun motiu personal, algun motiu... Ara l'Enric parlava de la necessitat a vegades de mirar-nos a nosaltres mateixos. En aquest cas era tornar i mirar el lloc d'on es ve, no? Hi ha alguna cosa d'això? Yeah. Mm-hmm. Yeah, that's exactly right. You said in your little biography of me, which I'm sure was a great surprise to many people, that I had been to an American business school, which means, of course, that I am deeply corrupt, intellectually. I had tried over many years to write. I'd had two attempts at writing historical novels. I'd written about 12 plays, got nowhere. But I'd had a very happy life in publishing, which I love. It's a wonderful business, tough but wonderful. And having been in publishing on both sides of the Atlantic and having thought I just would never make it as a writer, then I was lucky enough to go to Stanford Business School, which is one of the most beautiful campuses in the world in California. California is a wonderful place, you know, because, and this is relevant, the sky is blue, and nobody has ever told the Californians about original sin. And so you have this wonderful sense of possibility. And what happened to me
was that in this very intellectually stimulating course with a lot of international people, they have what they call case studies, which are like little stories. And you study what happened in this company and why and da-da-da. And every time I kept thinking, you know, oh, I could make a story out of that. I could make a little novel out of that. And I did the entrepreneurs class because I was thinking of starting a business. And there, it was very inspirational. And it told you, you know, we've taught you all this stuff, but you must follow your heart. And so I suddenly, you know, it's a little, I had a very, very early midlife crisis. I recommend you to get your midlife crisis as early as possible. And so I decided to have another go at writing. And I was wondering what to do. And I've always loved history. And I tried to write historical novels twice before. And I was in New York immediately after Stanford. And I was in this museum. And I saw this beautiful picture of Salisbury Cathedral, seen over the meadows, the place of my birth. Mm-hmm. And then suddenly I thought, wait a minute, the cathedral where my imagination was formed, my parents lived right beside it. My cloisters, cathedral cloisters, my first walks. And I thought, there's Stonehenge nearby. All around, which is, 3,000, 4,000, 5,000 years old, all around Celtic hill forts, or Celtic towns going back to 1000 BC and so forth. Roman town, Roman roads. When I drive around that area to this day, in many cases I know I'm driving on Roman roads, and so on. If you go to Salisbury Cathedral, you can see almost every period of architecture over the last 1,000 years before your very eyes, all lived in by people today, some of whom have been there for many centuries, or their families. Actually, I think some of the people in the close may have been alive for many centuries, I'm not sure. And it was a moment, just a sudden realization. Now I got in a plane and went home. Clar, jo no he fet la seva primera novel·la, llavors clar, és difícil. No, és veritat. És molt important en les seves novel·les també, òbviament, en les teves, l'arquitectura de la ciutat. Ja no estic parlant de paraules, sinó el que són els edificis de la ciutat. No? Per tant, hi ha un element que és el coneixement del que són els grans monuments, però també els carrers de la ciutat. Com es treballa? Com es pot fer una novel·la de 800 pàgines, una novel·la de 1.000 pàgines? Amb quant material, amb quina mena de materials, per situar tots aquests llocs, tots els noms dels llocs, i per construir aquestes arquitectures? Com es treballa? Quina documentació? Mapes? Llibres? Les fonts sempre són molt variades, també depèn dels objectius que tinguis, òbviament. Però, en tot cas, hi ha les fonts acadèmiques clàssiques, que aquestes sempre s'utilitzen, aquells manuals d'històries de la ciutat, aquells estudis acadèmics d'universitat que estudien aquell període, etc. Aquest és el material de base habitual. Però, a més, hi ha altres materials que almenys a mi em fan molt de servei, suposo que a l'Edward exactament igual, que són, per exemple, els plànols antics i els gravats. La sensació de veure... Quan veus un gravat, en el segle XVII, sobretot, es van fer molts gravats a Europa i és molt divertit veure-ho, com per exemple reprodueixen... La gent estava boja per comprar gravats a tot arreu. Llavors venien gravats d'una ciutat que deien que era Barcelona i ho venien enmig d'Alemanya, i la ciutat era... El gravat representava en definitiva Milà, i aquell gravat de Milà el podien vendre a Anglaterra dient que era Varsòvia, i es quedaven tots tan amples, i estaven tots encantats de la vida. Vull dir que...
Però això també et dona una sensació d'aquesta visió, quan és realista o mínimament realista, de com és una ciutat i com s'apreciava en el seu moment, enriqueix des del meu punt de vista molt. Per exemple, a la ciutat de Barcelona, que és la que he treballat més sistemàticament, hi ha una cosa en la meva primera novel·la que a mi va ser una de les coses que més em va xocar i que vaig estar llegint molt sobre el tema. Hi havia una expressió, i em disculpareu la barroeria de la paraula que ara diré, una expressió dins de Barcelona a mitjans del segle XIX que es deia si et tires un pet al Portal Nou, o sigui, a la punta que hi ha aproximadament on hi ha l'Arc de Triomf a Barcelona, al Passeig de Sant Joan, diu, sentiran la pudor al portal de Sant Antoni, o sigui, a l'altra punta de la ciutat. Aquesta expressió que era habitual, en definitiva, el que representa... Clar, una mica sí. Barroer, disculpeu allò... La cosa escatològica, sí, que ens caracteritza. Però em sembla bastant significatiu. Sí. Clar, quan vaig llegir aquesta expressió que s'utilitzava al segle XIX, vaig pensar realment... la sensació de cosa apretada, densa. Clar, llavors llegeixes al mateix temps que per càlculs era la ciutat més densa d'Europa a mitjans del segle XIX, ho entens molt millor. Per exemple, a Barcelona la gent es posava en els carrers que donaven els portals de la muralla per anar a passejar a sentir l'aire, era una expressió de Barcelona. Sentir l'aire vol dir que als carrers no hi passava d'aire i que, per tant, devien fer una pudor insuportable i devia ser una cosa horrorosa. Doncs aquest tipus de detalls menors, o sigui, saber que això, que la gent anava a passejar davant dels portals per sentir l'aire, o l'expressió del pet que us comentava abans, em sembla que a mi em van donar molt material per imaginar-me una Barcelona de mitjans del XIX absolutament horrible, diguem-ho clarament. No? Aquest tipus de materials, evidentment, no t'ho dona l'acadèmia, perquè l'acadèmia ja prou feina té i prou que et serveix. Però, en canvi, llegint dietaris o llegint si n'hi ha premsa a l'època o llegint cartes, aquest tipus de materials sí que t'ho dona i encara que no et donin dades de vegades molt precises, et dona unes sensacions de la gent que vivia en aquell moment que és relativament senzill portar-les a l'actualitat i treballar-les a la novel·la d'una manera més directa. Suposo que l'Eduard també treballa amb aquests dos tipus de materials totalment diferents, no? I de valor diferent, també. Some of that was very inspiring. The fart is something I hadn't worked into my novels yet, but I will. You've covered the physical feel already so well. Yes. So I'm going to just take another route on the same subject. Architecture. The architecture, one becomes more and more conscious of it, I think, as time goes on. The way people constructed buildings was, of course, about engineering and all sorts of things. Gothic movement was all about how to get a bigger span, which you can do with a Gothic arch, than you can get with a Romanesque arch. But it's also an expression of the imagination. And the great thing for me in these books of architecture is that it helps me with the concept of construction of the novel itself. Mm-hmm. And if you think of a Gothic cathedral, first of all, it has a certain floor plan. Very often the floor plan is actually identical to the plan of much conventional drama, mm-hmm. which is to say 1, 2, 3, 4, 5. The entrance, the basic story, then the thesis, antithesis, synthesis. The Russian classical church architecture is actually slightly different, but has the same concept. Now, for the writer, especially if you're covering many centuries, you have to think about structure. How are you going to hold this mass of material together into something which will resonate? About 20 years ago, the fashionable term was architectonics. It's got to be
you know, just as in a Gothic cathedral, you have endless possibilities with all the little figures, but the basic structure is about repetition. Music is about repetition. Mm-hmm. Variation, repetition, leitmotif. Mm-hmm. So you have to create characters down the generations. They're actually, in my books, they are composite characters, really, very often. That's to say, it's the same character, but in a different incarnation, if you like. And thus you can achieve a sort of human complexity. The repetition, well, you know what the character is going to do, but no, because then you make the character do something slightly different. Mm-hmm. You know, or you have two families who intermarry, and then you have a synthesis, and so on. It's got to resonate. It has to be like a piece of music, and to me, architecture and music are simply different expressions of the same thing. So I construct the books very much, and I get inspiration, probably subconsciously, mm-hmm. from the architecture and the arrangement of the city one's writing about. Mm-hmm. But it's also, you know, just little things. Dickens is very, very good, the 19th century novelist Dickens, yes. because he will use a metaphor about a person. So a person will be like a train arriving at the station, and they'll puff into the station. And then the next chapter, you know, they'll clatter into the station, and so on. He'll use always some verb that could belong to a train, so that again you get this subtle repetition, and the whole thing, you hope, holds together at the end. Fantastic. Sí, en aquest sentit, l'arquitectura, i sobretot en els edificis que són representatius d'una ciutat, marquen clarament el caràcter de la ciutat. És relativament senzill exemplificar aquest caràcter d'una ciutat a través de la construcció i del disseny dels seus edificis. Eduardo Mendoza escriu a La ciudad de los prodigios, una novel·la que és sobre la Barcelona de cavall entre el segle XIX i el segle XX, explica d'una manera una mica fantasiosa com es va construir l'Eixample barceloní. I explica una cosa que quan vas per l'Eixample t'adones que és absolutament certa, ell ho explica amb molta gràcia. Explica que tu veus una illa de l'Eixample i en una illa hi ha una sèrie d'edificis relativament grans que ocupen força espai. Aquests edificis eren les particions inicials de l'Eixample, però va començar l'especulació. Qui tenia un solar d'aquells, quan li construïen un edifici gran al costat, deia, saps què? Subornaré algú de l'Ajuntament i partiré el solar en dos. Llavors, al costat dels edificis grans, acostumen a haver-hi edificis que són la meitat. Però quan el nivell de corrupció de l'Ajuntament de Barcelona arribava a nivells molt alts, s'arribava a fer una altra divisió, amb la qual hi ha illes de cases de la ciutat de Barcelona, de l'Eixample, en què hi ha l'edifici gran, dos o tres edificis que són la meitat, i vuit o deu edificis són un quart del gran. No? Doncs bé, això, que és un... Evidentment, Mendoza ho explica amb una gràcia tremenda, és molt significatiu. O sigui, veure com l'arquitectura, quan passes per Barcelona i veus això, i veus un edifici estret, enganxat al costat d'un immens, dius, caram, que estrany, no? I en canvi, t'està explicant com la construcció, per exemple, l'Eixample barceloní, que moltes vegades s'ha volgut vendre com una mena d'expansió moderna de la ciutat, i de vegades es continua venent així, és fruit del caràcter especulador dels habitants d'aquella ciutat i que ara és molt bonic, però que en definitiva el que volien era fer negoci directament. Això ho explico en el Barcelona, una biografia, però és que em sembla que és bastant evident a tot arreu. O sigui, per exemple, a Barcelona, si Ildefons Cerdà, l'urbanista que va dissenyar l'Eixample, hagués tirat endavant els seus somnis, Barcelona seria horrorosa. Seria, clar, gràcies a l'especulació, Barcelona va ser tan bonica com és l'Eixample. Per què? Perquè Cerdà va dissenyar una ciutat que era, ell era gairebé
gairebé anarquista utòpic, i volia que tots els barris tinguessin el mateix nivell de vida, els mateixos ingressos, hi haguessin els mateixos transports, els mateixos serveis, exactament igual. I per tant, ell va dissenyar fins i tot un tipus de cases que era igual, seria Brasília, Barcelona. I en canvi, què va passar? Quan li van dir, molt bé, Cerdà, fantàstic, apa, cap a casa, ara començarem a fer negoci. I començar a fer negoci va portar grans desastres, però grans meravelles. Per exemple, el Passeig de Gràcia de Barcelona, amb aquelles obres de Gaudí tan meravelloses, no s'entén si no és per l'especulació i la corrupció que va haver-hi a l'Ajuntament de Barcelona, que va permetre que unes casetes petites que amb jardí, allí hi havia, per exemple, el primer parc d'atraccions de l'estat espanyol, els Camps Elisis, hi havia el primer tobogan amb què la gent anava a veure com la gent lliscava pel tobogan i queia, i aplaudien quan queia, però queia, allò, i es mataven alguns. Allà, esclar, ara tenim l'illa de la discòrdia modernista, tenim la Pedrera de Gaudí, tenim altres edificis molt interessants, entre cometes, gràcies a l'especulació, al negoci brut i als suborns. Clar, és molt trist, no estic... Ja sé que hi ha representants de l'Ajuntament i sé que no és una línia correcta i no la proposo, Déu-mos en guard. Però és cert que les històries de les ciutats, de vegades, clar, l'arquitectura t'explica molt, però t'explica molt de coses que potser no voldries sentir, però que en canvi ens donen una... La seva família. Barcelona és l'única ciutat del món amb dos temples expiatoris. O sigui, un temple expiatori en el catolicisme es fa quan, pagat pels feligresos d'una ciutat, volen demanar perdó a Déu pels seus pecats. Llavors, no n'hi ha tantes de temples expiatoris, això. Llavors, Barcelona és l'única ciutat del món que en té dos de temples expiatoris. O sigui, els pecats dels barcelonins són d'un nivell extraordinari. Esclar, tenim un que és horrorós, que és el que està a Montjuïc, el Sagrat Cor, és molt lleig, què hi farem? Devien ser els pecats més lletjos. Els pecats més bonics... El Tibidabo, perdó. He fet un creuament de muntanyes. Doncs el més bonic és la Sagrada Família, i la Sagrada Família ja ara és molt popular, sobretot al Japó, no? però ja sabeu lo impopular que ha estat històricament a Barcelona la Sagrada Família. La Sagrada Família no, és el monument, ara potser una mica més, però és el monument de Gaudí menys estimat de tots. Per què? Perquè recordava als barcelonins que una colla de gent molt enganxada a l'església i que havia, i eren en part els que havien pagat el Sindicat Lliure, que es dedicava a fer assassinats d'anarquistes, també els anarquistes en mataven molts, també s'ha de dir, eren els que havien promocionat que aquell temple s'aixequés. I això no agradava gens ni mica, gens. Ara ens l'estimem, i és la seva família, i és el símbol de Barcelona, etcètera, etcètera. Però si vols explicar realment Barcelona, has d'explicar per què era tan impopular. Jo recordo de petit, no anava mai a la Sagrada Família, però ni jo ni ningú. Ningú, la Sagrada Família era allò, que estava allà i no... Inclús s'havia parlat moltes vegades, s'havia parlat d'enderrocar-la, però moltes, I des de costats de polítics totalment diferents, perquè allò no agradava gens. I Gaudí, en canvi, la Pedrera, etc., molt. Però la Sagrada Família era el temple expiatori, que m'he de demanar perdó jo. Serem adúlters, però no estem bojos, no? Però és això, aquesta és la qüestió. Molt bé, ara ja per començar a acabar, aquí ha aparegut Dickens, aquí ha aparegut Mendoza. Sí. Com contribueix la literatura a la construcció de la ciutat? Contribueix a través dels personatges a construir aquestes biografies? Perquè l'altra cosa és la gent de la ciutat, no? La gent que hi viu, les històries de vida. Només abans de que contesti, per ell. No, és per ell. Si llegiu alguna de les novel·les del senyor Rutherford i després aneu a aquella ciutat, mai la veureu, la tornareu a veure igual. I em sembla que això és un exemple claríssim. Jo hi havia anat a Londres, vaig llegir posteriorment el seu Londres i vaig tornar a Londres. No ho vaig veure igual, em va agradar més. Vull dir que
no sé si construeixen ciutats, però que determinades novel·les t'ajuden a construir l'imaginari d'una ciutat, les novel·les d'ells, claríssimament, és absolutament cert. Well, that's very kind of you. The city of Salisbury has named a small street in my honor, but I would really like to get a royalty from London. I suppose that the greatest example of a literature really almost creating a city would have to be Dublin and James Joyce. Mm-hmm. I try to go over whenever I can, not every year, but quite frequently, to Bloomsday in June. It's just a magical season. And you know, the Dubliners, the people of Dublin, they hate Joyce. They don't like him at all. Because, you know, he was not respectable, and the people of Dublin like to be, or at least some of them like to be respectable. I mean, the Joyces moved, I think in 10 years, 17 times, because each time Joyce's father hadn't paid the rent and they had to move. But here's something interesting about it, is that, remember, Joyce wrote all of that when he was not in Dublin. One can think of other places, Dickensian London, all sorts of things, but to me as the writer, it's very interesting, because when I write about a city, I actually stay just outside it. Mm-hmm. And then I go in and out, because each time I go in, I see the city fresh, yes, again. And then when I come out, the poet Wordsworth has a lovely expression for this. It's emotion recollected in tranquility. Mm-hmm. You know, if you sit in the middle of a city, after a while, you don't notice it so much. And the acuteness of your feeling about a city comes from your reconstructing it in your own mind just after you've been in it. And so in that, I think that especially from outside, people can create cities. If you go to Rochester, in England now, it's actually turned into a Dickensian theme park. Yeah. Whether that's a good thing, I'm not sure. Mm-hmm. My mother's family come from Rochester. You know, we're very much aware of that. But yeah, I think that authors can. I remember being told by the Russian Writers Union how John le Carré. Mm-hmm. John le Carré, you know, knows his Tolstoy and Dostoevsky absolutely backwards. And he was taking the people from the Russian Writers Union around Moscow and saying, this is where that happened, this is where that happened. He knew it better than they did. So, yeah, I think we have a duty to create cities for people to live in. Of course, what we really do, we writers, is that we create the whole world because we are megalomaniacs. I mean, he doesn't look like a megalomaniac. he may be really. And then not only can we create the city as we like it, but, you know, all the characters have to do exactly what we want. Mm-hmm. And if we don't like them, we kill them off. Unfortunately, though, the history of the city, this is the only inconvenience, has to be allowed for as well, but it makes it more interesting. I una última pregunta abans de deixar la paraula a la gent que ens ha vingut a sentir. Què esteu escrivint en aquests moments? Esteu construint alguna ciutat? I have 6 projects. Wow. At the moment. And I have a very primitive fear of announcing them until they're finished. It's very primitive, and so you must all forgive me if I don't even tell you one of the 6. but there are 6 projects out there. But I mean, I'm in the middle of one right now. Yeah.
Sorry about that. Sorry. Jo tinc dos projectes en marxa que estic treballant una mica amb tots dos. Un és una novel·la sobre, no entrem en molts detalls, però sobre l'any 1000, i una altra és una obra de teatre. Estic treballant que aquesta, si tot va bé i arriba, es veurà l'any que ve. O sigui, aquest serà el tema. Però, en fi, estoy en ello, que se'n diu. I tinc altres idees, però per ara estic amb això. Molt bé. Doncs estic convençuda que molts de vosaltres heu llegit les novel·les de l'Eduard Rodefort, les novel·les de l'Enric Alpena, i segur que voleu fer-hi alguna observació, alguna pregunta i afegir alguna cosa del que s'ha dit ara, fins ara. Sempre fa molta vergonya. Sí. És horrorós, eh? Aquí. No? A veure, sembla que sí. Sí, però ja també és bé, sí, no sé. Ja, que bona olor, eh? Hola. ¿Qué parte de realismo y qué parte de idealismo hay en vuestras novelas? The first. Idealism, absolutely none. Okay. Nothing. As I say in American, I don't do good guys and I don't do bad guys because I don't know any. It's all realism with compassion. Jo procuro construir el que escric en bases reals. Òbviament hi ha una part de ficció, però no sé si és idealisme. Les pròpies idees, qüestions polítiques, socials, filosòfiques, inevitablement es transmeten a través de tot allò que expresses. Vull dir que suposo que hi ha una càrrega inconscient en el tema, però volguda en tot cas no. No hi ha cap pregunta més. Aquí hi ha una pregunta. Sí, volia preguntar, em preguntava, si aquesta diferència de percepció d'una ciutat un cop s'ha escrit des de lluny, o sigui, no senti, no és perquè l'escriptor ha pogut passar el procés de doldre's d'haver deixat la ciutat. Preguntava. En tot cas, el senyor Rutherford, que jo hi he escrit tot des de Barcelona, eh? Per tant, malament rai. What an interesting question. A mourning and loss. I think that the traditional idea of melancholia is something that's part of the creative process. And I suppose that if we feel we've lost something, yes, it's got to be very human, hasn't it, to try to recreate, as it were, another child. So I don't know if that's quite what your question meant, but when you withdraw from a place, it's more like an echo. It's an echo in your mind. And it's a vision in your mind. And then I don't know what happens because I don't understand what goes on in my mind. But it's like a memory. Well, it is a memory. It's like a dream. It's more vivid than reality. If I look around, you know, I see the four walls of this room, which are moderately interesting. But if I remember this event, which I shall, I shall remember all the atmosphere and the people here and the whole thing and distill that. I think it's something like that anyway. Mm-hmm.
Alguna altra pregunta? En faré una jo, l'última. De fet, la vaig començar a plantejar al senyor Rodefort ahir al vespre, quan se'm va acudir de parlar del gènere de les ciutats. I li vaig comentar que Barcelona, des del meu punt de vista, era femenina. I em sembla que no li va agradar gaire. Amb això faré una altra referència. M'ha fet molta gràcia la Patricia Gavancho, que ha parlat de Buenos Aires i ha dit que era una ciutat sexy. Què en penseu d'això? Les ciutats poden tenir gènere? Jo efectivament he pensat en aquesta meva afirmació, i la culpa, entre cometes, la té la literatura. Maragall, per exemple, quan parla de Barcelona, aquesta Barcelona que necessita dos temples expiatoris pels pecats que té, és una ciutat mala, diu Maragall. Després de la setmana tràgica, és la ciutat del pecat. És com una fam fatal, una pecadora. Recorda que no li deixen publicar l'article. Ah, ja ho sé, ja. Allò, se sap que va existir l'article, però no el va poder publicar mai. Exacte. Per tant, no ho sabem indirectament que Maragall deia això. Però ho sabem. I, esclar, també construïm sobre la literatura, no? Per tant, què passa, no?, amb les ciutats, el gènere de les ciutats, la ciutat diabòlica, ja sé, això és un prejudici de gènere, i justament la Gemma Ruiz en aquest moment em pagaria, per això que acabo de dir. Però és interessant també de veure, ja que tractem les ciutats com un personatge literari, com es produeixen les ciutats. Els romans deien que Roma era, una altra vegada les paraulotes o els renecs, avui tinc, la gran puta, li deien, a ells mateixos, a la pròpia ciutat imperial de Roma. No ho sé, jo no sé si les ciutats tenen gènere, sincerament. Penso que no, cada cop, potser perquè em faig gran i la libido també baixa, però això deu ser també molt important, però cada cop em costa més distingir el gènere, i a part soc miop, i és una combinació entre la libido que baixa i la miopia, s'entén la confusió de gèneres, però a part d'aquesta qüestió, diguéssim, física, la sensació que tinc amb el temps, evidentment que hi ha alguns trets que habitualment distingeixes més en les dones, i alguns trets personals que habitualment distingeixes més en els homes. Però aquest tipus de característiques, almenys el que he llegit al llarg de la història, realment han anat transformant-se molt. I, per tant, atribuir-li un caràcter de gènere a una ciutat, a mi personalment em costa molt, perquè tenen característiques que s'hi apropen potser amb aquests estereotips d'home o dona, però que són estereotips molt temporals, encara que siguin de temporalitat molt llarga. Però jo no hi crec, amb això. Well, first of all, I want to apologize for last night. I'd had a few drinks. All she said was, do cities have sexes, and I said, of course not. Well, it's absolute nonsense. How can you say anything about a complex entity? And then when I got to my room last night, I suddenly remembered that the first chapter in Paris, I describe her as a woman. But that said, I think that, actually, I think that Roman architecture is very masculine and quite brutal, and I think that London is a somewhat masculine city, as a matter of fact. And Paris, however, is what, as writers, we aspire to be. And I'm thinking of the Eiffel Tower, another building which was hated
All that there were petitions against it. Famous writers wrote against it. Everybody hated the Eiffel Tower. They said it was the most vulgar thing they ever saw. And then, of course, they got used to it. But what's lovely about the Eiffel Tower is that it is rather obviously a masculine symbol. But, and yet, when you look at it in the light, in the grey light, it has this extraordinary grace which we may choose to characterize as feminine. So it's both things at the same time, and I think that's what cities are. Molt bé. Doncs amb això em sembla que podem acabar. Moltes gràcies, Eduard, per haver vingut i per haver-nos explicat totes aquestes coses a propòsit de la ciutat. Moltes gràcies, Enric. I llegiu aquests llibres per poder veure aquestes ciutats des d'una altra perspectiva. Gràcies. Moltes gràcies.